L'Accent Tenis de Sant Joan d'Espí va ser escenari de l'edició número 105 dels Campionats de Catalunya de Tenis. Núria Roig, que provenia de la fase prèvia, va derrotar a la final la segona favorita de la competició, la tenista del Reial Club Tenis Barcelona, Laura Pous, en imposar-se per 7-6. La tenista de Reus es va classificar pel quadre final, tot superant a la prèvia la tenista russa del Club Tenis Andrés Jimeno, Ekaterina Tugarinova, Olga Martínez i Judit Vives. I ja en el quadre principal, Roig va superar Clàudia Herrero i a les semifinals Lourdes Domínguez, fins a arribar a la fase decisiva, on va superar una experimentada Laura Pous. Sí, ostres, he començat molt fina, jugant molt bé, després m'he ficat nerviós al veure que estava tirant tan bé. Ella, clar, porta ritme de partits, d'entrenos tot, i llavors s'ha imposat ella amb 5-2, i com que no tenia res a perdre, he tornat a tirar 5-5, 6-5, tie break i al final me l'he endut. Pel que fa a la competició masculina, el jove jugador del Reial Club Tenis Barcelona de només 18 anys, Oriol Roca, va aconseguir el títol en derrotar a la final el fins ara campió, el jugador del Club Tenis de la Salut, Carles Poch, per 7-5 i 6-4. El de Santa Coloma de Gramenet va disputar la fase de classificació, on va deixar fora Guillem Collado i Gerard Gallego. Ja en el quadre final, el campió va superar el jugador Bojan Djurdjevic del Club Tenis Hispano-Francès i l'hispano-canadenc Steven Diez. A la gran final, Roca va saber superar els diferents problemes físics per emportar-se un partit molt complicat. El del Reial Club Tenis Barcelona va confiar en el seu bon servei per contrarrestar la manca de moviment per culpa dels problemes físics, que no el van permetre desplegar el seu millor joc, però que tanmateix va poder fer-se amb un grandíssim triomf. És un torneig sempre complicat, per les dates que celebra, però crec que vaig començar bé una mica dubtant de com estava, però he acabat força bé, tot i les lesions, molt bon torneig. Estava una mica tocat, l'únic que sí és veritat que el córrer tenia el quadríceps bastant tocat, però el poder secar bé i poder jugar de parat sempre m'ha donat l'opció. Catalunya ja coneix els seus nous campions, que tindran per endavant tot un any per demostrar per què són els millors.